Hola, sóc la Jevelin Llan. M'han demanat constantment una Nadala per aquestes festes perquè a mi m'agraden molt les Nadales i les tradicions, però no ho faré, no ho faré. El que sí que faré és desitjar-vos molt bones festes, que les passeu amb les persones que més estimeu i que siguin unes festes molt solidàries.